Gràcies a totes i tots per venir un dissabte al matí, com bé ha dit Alejandra, i sobretot gràcies a la institució i als organitzadors, especialment a Alejandra Galmés i Toni Ferrer, l'oportunitat de vindre ací a un lloc tan bonic, però també l'oportunitat de presentar les nostres feines i les nostres idees a un públic distint, perquè normalment sempre aquestes classes es fan per a un àmbit més coneixedor. Tal és així que jo demanaré disculpes si l'explicació que vaig a fer sobre els paisatges de les societats ibèriques i l'edat del ferro en la façana mediterrània peninsular hi ha algunes coses que es pareixen molt bàsiques i algunes coses que són un poc massa especialitzades perquè és difícil sempre tindre un to en un públic tan variat, interessant, que sempre és un repte, és molt interessant per nosaltres, però també té molta dificultat. Així que abans de la meva explicació es demana ja, em poso la vena, que es diu, abans de la ferida. I també una qüestió, jo parlo un mallorquí occidental, molt occidental. Veuran que el meu català ve del País Valencià, que és una mica distint i també espero que el puguen entendre sense massa dificultats. Faré l'explicació en català del País Valencià i tindran la presentació en castellà, també perquè per a tots els gustos i per a tot el públic. Pense que al cap i a la fi les llengües estan fetes per a comunicar-nos i no per a tirar-nos-les al cap, i així és quan més ens sàpiguem utilitzar millor. Bé, avui parlaré del paisatge, fer una reflexió molt general sobre una determinada societat, els ibers, la societat ibera, com van organitzar el seu espai i com van viure en els seus territoris. I començaré per una explicació molt bàsica. Qui eren aquestes societats ibèriques? Normalment sempre s'ha fet un enfocus en l'edat del ferro quan s'ha estudiat en els aspectes culturals, ha sigut una tradició de caracteritzar molt la cultura material, des de la ceràmica tan específica, les importacions, la iconografia, tot el registre cultural. Però des de ja les últimes darreres 2 dècades s'ha començat a fer una proposta de quines eren les caracteritzacions de l'organització social, econòmica i política. Hi ha hagut una transferència del focus en el que es posava l'atenció en la investigació. I això ha fet que s'incorporen amb molta força els estudis del paisatge en quant l'estructura espacial d'una societat ens parla molt de comportaments dels que podem extraure molta informació de com era la seva forma de vida, l'estructura política, social. I el que és principal, s'ha pogut trencar en alguns tòpics que sempre per als no especialistes teníem dels ibers. Tots vostès segur que coneixen, no sé si funciona el ratolí, però tots coneixen la cèlebre dama d'Els, la icona, és a dir, sempre s'ha caracteritzat a les societats iberes com una societat de dames i cavallers, no sempre també en l'èmfasi elitista d'una arqueologia que tocava molt l'àmbit clàssic. Però tot això s'ha anat transformant perquè avui en dia ens interessen un poc conèixer altres aspectes, òbviament, del final de la prehistòria i l'inici d'un món antic, aquesta zona limítrofe que vendria a ser el que vostès tenen així, que és el posttalaiòtic, una edat del ferro que al cap i a la fi ve definida per moltes coses semblants. Nosaltres solem parlar dels ibers o l'àrea ibèrica a les societats de l'edat del ferro de la façana mediterrània de la península ibèrica que varen desenvolupar les seues dinàmiques socials i econòmiques en un context de contacte i obertura al Mediterrani. Des dels inicis del primer mil·lenari, els fenicis primer i després grecs comencen a establir-se en molts llocs del Mediterrani occidental, entre ells la façana de la península ibèrica, i ja comencen a interrelacionar les poblacions locals i això condicionarà les dinàmiques històriques i socials, especialment per les transferències culturals que es donen
apleguen una sèrie d'innovacions, entre elles la més important que és l'escriptura, però altres el torn per a la ceràmica, la metal·lúrgia del ferro, etc. També apleguen alguns elements importants per al paisatge econòmic i agrari, com és noves espècies, especialment els arbres, la vinya, i això tindrà molta importància en la transformació econòmica i sobretot l'apertura fa que unes societats que havien estat replegades en si mateix adapten les seues estructures per establir-se amb una sèrie d'interconnexions, especialment de tipus econòmic, són proveïdors d'aquestes poblacions, és a dir, l'apertura de mercats intermediterranis, això farà que es produïsca un fenomen molt important d'intensificació econòmica, especialment en el món agrari. I en aquest marc de desenvolupament i expansió socioeconòmica hi ha una competència entre les poblacions locals per controlar les millors terres de conreu i sobretot les xarxes, els corredors de comunicació. I aquest procés expansiu produirà tota una sèrie de contextos de conflicte i rivalitats que generaran una expansió de la violència i el control de la violència per als grups elitistes. En 4 ratlles he fet una síntesi que, òbviament, no és la realitat, però sí un esquema per a poder tindre les coordenades. I el que sabem és que les societats iberes estaven organitzades per regions, és el que ens parlen les fonts d'índole tardana. Bueno, així, disculpen que no hagi posat els baleàrics, però seria una altra de les regions i una altra de les, diguem, grups culturals que les fonts es diuen. Però sabem ben bé poc quina és la naturalesa d'aquestes regions que caracteritzen, però el que sí que sabem és que podem distingir una àrea ibèrica, una àrea des del punt de vista filològic, de parlar en una sèrie de llengües emparentades, que és distinta a l'àrea indoeuropea del centre i el nord de la península ibèrica, on les societats són molt semblants en alguns aspectes. Després el professor Parcero ja explicarà un poc les particularitats d'aquesta àrea, però la protohistòria la distingim així per a un poc mantenir les tradicions i també en una base, diguem-ne, etnogràfica, base filològica, poder distingir també cultures que són semblants però una mica diverses. El que és important és que en tota aquesta àrea ibèrica, l'àrea de la cultura ibèrica, hi ha una sèrie de processos semblants que és el d'urbanització, complexitat i unes dinàmiques socials en la que la intensificació econòmica durà cap a una creixent desigualtat social i sobretot el que és més important en termes de paisatges que es produeixen en el Mediterrani occidental, l'aparició de les ciutats. És cert que hi havia hagut alguns episodis previs, com per exemple la cultura de l'Argar, a l'edat del bronze, de formació d'unes entitats urbanes o de grans aglomeracions, però van tindre discontinuïtats. Però a partir de la protohistòria, fruit de tot aquest context que us he parlat, apareixeran els paisatges urbans en tota l'àrea ibèrica i fins i tot m'atreviria a dir en tota la península ibèrica, però com així jo vaig a parlar d'aquest grup específic. I això és el primer aspecte que jo voldria destacar per a parlar de l'organització del paisatge dels ibers. La gènesi d'un tipus d'entitats, diguem-li urbanes, però molt menudes. Així he cartografiat una mica tots els nuclis que podem considerar o urbans o una gènesi urbana, nuclis que ara després d'escriure són grans, superiors sempre a l'hectàrea, hectàrea i mitja, en els exemples més destacats fins i tot 10-15 hectàrees. Bé, faré una mostra. I aquest va ser el primer, pot ser l'aspecte clau quan parlem de l'organització dels paisatges ibèrics, perquè les ciutats són molt diverses en el procés d'urbanització quan l'estudiem des de l'arqueologia, però el que fan és convertir alguns punts del paisatge en espais centrals. La geografia alemana de principis de segle ja parlava dels llocs centrals, però és que segueix sent molt vigent perquè una ciutat és el lloc destacat que organitza un determinat territori a nivell funcional, a nivell d'aglomeració demogràfica i a nivell de potència econòmica. Però així podia deturar-me, comencem a parlar de les ciutats i el que és la importància que és una ciutat i que no, o la diferència conceptual que encara aplega als nostres dies que la ciutat és el nucli civilitzador. Civitas, civilització,
i sempre per oposat podem dir els villanos o els que viuen a la villa, no? Camp, ciutat, fins i tot, un dels problemes dels estats europeus és l'Espanya vaciada i el món rural que es descomposa, no? I aquest binomi comença precisament aquí a la protehistòria. Però, més enllà d'anar de lo que hem situat, el que m'interessa és saber com funcionen exactament les ciutats i els sistemes urbans a l'organització dels paisatges ibèrics. Perquè si anem casos per casos, per exemple, els ibers del nord, la zona de Catalunya, observem que les ciutats funcionen com capitals de les entitats tècniques que es parlen les fonts. Les principals ciutats atestiguades pareix que són centres de capitals polítiques de gènesi d'unes entitats tipus ciutat-estat. Un dels exemples més cridaners és el d'Ullastret, la ciutat d'Ullastret, Sant Andreu, Tossal de Sant Andreu, que, junt amb l'illa d'Enreixà, conformen un espai, una bípolis, una ciutat doble, possiblement la més gran de tot el món ibèric, en 17 hectàrees, món ibèric septentrional. I possiblement la capital des indiquetes que mencionen les fonts. És a dir, així les ciutats funcionen com grans capitals territorials, però hi ha altres nuclis que diguem subordinats, nuclis de caràcter aglomerat i urbà menors, però també àrees rurals amb camps de sitges que parlen d'una intensificació basada en el cultiu de cereals i de plantes de cicle anual, i l'especificitat està en l'estructura del territori, en els tipus de poblament i els tipus d'usos del sòl. Si anem a algun altre dels casos del sud d'Ibèria, per anar posant exemples, trobem que la zona de l'Al Guadalquivir, molt ben investigada i molt ben coneguda, el cas és distint, perquè així apareixen una sèrie d'importants ciutats, per lo general les més grans de l'àrea ibèrica. Posaré, per exemple, alguns exemples de Càstulo, que és la ciutat de tot l'àmbit ibèric més gran que es coneix. A la plegada de Romans es calcula que tindria uns 40 hectàrees, és la zona, Càstulo és la capital del control d'una àrea minera, de la mineria de l'argent, de la plata, i això fa que tinga una potència econòmica molt forta. De fet, les fonts en parlen de que un dels generals cartaginesos va ser casada, ja sabeu de la invasió dels cartaginesos, va ser casada amb la filla del rei de Càstul, i Milcé. Bé, això ja parla només de la importància d'aquesta entitat articuladora del territori dels oretans. Però hi ha ciutats de segon ordre, com Iliturgi, que té al voltant d'unes 3 hectàrees, i algunes ben conegudes, com Puente Tablas, que tenen unes dimensions algo menor. En tot això es dibuixa un panorama de ciutats articulades en xarxes de capitals de primer ordre, segon ordre i tercer ordre, però sempre ja articulant uns paisatges on l'èmfasi està en aquests nuclis urbans. Però quan baixem a l'escala que ens interessa, perquè de nou tenim que defugir les generalitzacions, la idea, bueno, doncs ja coneixem els llocs principals, doncs ja coneixem l'organització en entitats urbanes, ciutats, i ja ho tenim bé. Sí, però el procés d'urbanització és molt més complex, perquè el procés d'urbanització té que analitzar-se en casos determinats per repetir que evitar la generalització, perquè la ciutat estructura models econòmics diversos, conceptes d'identitat diversos, com vam veure ahir, que no és el mateix ser de Maó que ser de Ciutadella. No, això és impossible. I les identitats es creen a partir d'aquestes creacions al cap i a la fi, de referents simbòlics i culturals, però també no és el mateix ser d'una ciutat comercial com Mou, com una ciutat de caràcter agrari, com pot ser Ciutadella, el control dels recursos del territori. És a dir, n'hi ha que baixar per veure aquests sistemes urbans com funcionen a nivell conceptual, econòmic i polític. I hi ha que acudir casos per casos. Jo us mostraré com nosaltres hem seguit al llarg dels anys en un entorn, una vall, una unitat política, una unitat geogràfica que defineix una unitat política específica a l'àrea del Mediterrani sense estar tocant la costa, i això influeix molt perquè l'apertura al Mediterrani i a les societats del Mediterrani està molt condicionada per aquesta
en presència de les poblacions fenícies a la costa, en canvi al retropaís les dinàmiques locals funcionen d'una altra manera distinta. Així que vaig a posar aquesta mostra de cas seguint l'esquema que ahir presentava el doctor Parcero de registre i anàlisi utilitzant tecnologies, però sense entrar al detall que ahir va presentar César, sinó una aplicació concreta a un cas d'estudi. Aquesta és la vall d'Alcoi, és una vall de muntanya, tampoc és que siguin les muntanyes de l'Himalaya, això no és el Toro, però tenen algo més de muntanya. Les muntanyes tenen al voltant de 1.500-1.300 metres d'alçada i entonces sí que dibuixen un paisatge fragmentat en petites valls, petites unitats que veuran tenen molt importància perquè les poblacions locals s'adapten molt a la geometria del terreny i a les geometries de la geomorfologia. En aquest espai nosaltres hem desenvolupat tota una sèrie d'investigacions per registrar totes les evidències de l'ocupació d'època ibèrica, del ferro, també d'època romana i d'altres períodes, però que va ser d'un concepte multiescalar, és a dir, d'anar des de la teledetecció i l'anàlisi visual, com va mostrar, fins a l'escala microscòpica. Alguns dels nostres estudiants així presents estan dedicant-se a aplicar aquestes metodologies a diverses àrees perquè ens pareix que transitar d'unes escales altres es dona una aproximació més completa, com ara després mostrarem. I amb aquestes metodologies tratem de registrar tot el que és els components del paisatge per a després procedir a l'anàlisi. Ahir ja es va parlar la importància que tenen les dades dels escàners de superfície, dels vols del PNOA, dels vols LIDAR, que avui en dia és que han revolucionat la nostra capacitat de crear topografies de detall amb il·luminacions analítiques que ens permeten veure les formes i amb les formes determinar els tipus de poblats. Que llàstima que el ratolí... sí. Així veu gent molt clarament, com explicava ahir César, com des de les unitats de l'escàner es crea una modelització i això ens permet saber els contorns dels poblats que nosaltres... Així poso un exemple de la primera, el vol, però ja hi ha actualitzacions molt més acurades, però per al cas que ens interessa, això defineix el tipus de poblats, grans poblats encimbellats al dalt dels tossals, rodejats de muralles, que són molt fàcils de definir a partir d'aquestes modelitzacions, però que nosaltres completem també en un registre acurat de superfície, perquè una cosa és la forma i l'altra necessitem saber també el temps, les funcions a partir d'altres mètodes, com el registre de superfície dels materials, que també utilitzem tècniques de geolocalització amb GPS que ens permeten saber la distribució de les ceràmiques en superfície i després saber a què pot respondre, si a processos naturals o a un altre tipus de procés. I combinant això podem saber que les dades es parlen que sobre un poblat original d'una determinada datació pot anar ampliant-se o pot anar abandonant-se en determinats moments. M'he oblidat dir que per als poblats fortificats d'aquest tipus de ciutats petites ibèriques emprem una paraula que es diu l'òpidum, o òpida, perquè és la paraula, no sabem com es diuen els íbers a les seues ciutats. Possiblement deu ser algo en un arrel ílic, perquè Iliberri, Iliki, Liturgi, hi ha moltes ciutats que comencen per Ili, i els ibers deurien dir-li alguna cosa així com Ili per a dir ciutat o civitas o urbs, però els romans li diuen òpidum, perquè per a ells era una ciutat rara, no era el seu concepte de ciutat, que era la urbs, que era un model cultural molt específic, i nosaltres hem emprat aquesta denominació d'òpidum, el plural òpida, per a parlar d'aquestes petites ciutats iberes. I així veuen com combinant les formes que ens permeten definir el perímetre fortificat amb les dades de superfície, podem caracteritzar aquests llocs majors o aquests llocs fortificats. Després anem també al camp, perquè tenim moltes dades de prospeccions extensives i dades de
treball llegat de generacions anteriors, però moltes àrees les cobrim directament per comprovar les evidències o tratar de descobrir-ne de noves. I la nostra estratègia és una estratègia que es diu off-site, és a dir, no busquem llocs, jaciments. El que busquem és el registre en superfície. I a partir del registre de superfície després ja ho analitzem. I el que trobem és una cosa com aquesta. Determinades àrees les batim, àrees que normalment són finestres d'observació al voltant d'entre 50 i 100 hectàrees en diverses àrees de la comarca, que registrem totes les ceràmiques de superfície, distingint les que són antigues de les que són modernes o medievals, que ja en el camp, com que els col·laboradors, els estudiants, són gent que coneixen bé les ceràmiques, han estat formats en el màster, poden distingir ja en els seus codis de geolocalització, distingir-se'n les que són antigues de les que són medievals o modernes, i així el que creem és aquest tipus de mapes que molt clarament poden veure's les àrees d'aparició de restes més denses, que suposem que aquesta freqüència d'aparició de ceràmiques està relacionada en el concepte de lloc arqueològic o jaciment. Però la característica del lloc és que apareixen materials molt dispersos que ens poden resultar enganyosos. Així que fem primer aquest registre i sobretot ens permet, a partir d'aquest anàlisi de concentració i de densitat, ens permet veure on possiblement i potencialment estan els llocs jaciments o llocs d'habitatge i altres dispersions en altres zones. Després, amb l'ajuda de geofísica, cada vegada que utilitzem el georradar o algunes altres tècniques de geofísica en les àrees de màximes concentracions, es comprova que hi ha estructures soterrades i en alguns tests arqueològics provem per analitzar altres aspectes de cronologia, etc. Però les àrees de dispersió que estan prop dels jaciments o els llocs d'habitatge, també treballem a dos nivells. Per una banda, detectem mitjançant teledetecció i especialment els models digitals aquelles anomalies que poden relacionar-se amb parcel·laris, terrasses, bancals antics, i les dispersions ceràmiques ens poden donar pistes de que puguen ser àrees agràries al voltant dels jaciments. I de nou, allí aquestes dispersions les relacionem amb el que són les pràctiques de l'adobatge, el tirar fem als camps, que és una pràctica de la zona secular de tota la vida, i encara avui ja no, perquè hi ha abonaments químics, però els llauradors de tota la vida feien l'acopi de les deixalles domèstiques dels corrals, de l'estièrcol, l'abonament dels animals, l'adobatge, que després es duia als camps per a refertilitzar-los. I això ha deixat aquesta petjada de ceràmiques disperses en una línia molt desenvolupada en altres àrees del Mediterrani. I hem anat una mica més enllà i hem anat a comprovar efectivament com aquestes potencials àrees de conreu les hem sondejat i en moltes anàlisis de tipus geoarqueològic, micromorfologia, geoquímica, les característiques pedològiques i també paleobiològiques ens diuen què és a nivell microscòpic, què és el que estava fent aquesta gent allí, i hem tingut la sort, això és molt difícil, però de poder analitzar alguns sols de cultiu corresponents a aquestes societats. Hem d'agrair al professor Gutiérrez de la Universitat de Jaén, que està formant i investigant junt amb un dels nostres companys de l'equip, que és Xavi Agulló, que ens permeten esta línia anar a lo que és la base dels paisatges d'una societat agrària, que són els paisatges agraris. Què feien al camp, com ho feien? Per a nosaltres és molt important perquè això ens diu les modalitats de poblament. Així estem trobant que el paisatge agrari, a diferència d'altres zones cerealícoles del nord dels Ibers o del sud, així les societats estan molt més sedentaritzades perquè els cultius no són de cicle anual, són arbres, són la vinya, el que fa que la construcció dels paisatges tinga que ser plurigeneracional, com si digueren. A la nostra terra diu que qui planta una vinya la planta per als fills, i això
possiblement ens parla d'una societat agrària molt més arrelada que quan només tens que cultivar cereal, que quan passen els 8 mesos del cicle ja te'n pots anar a un altre lloc. Tot això és molt important, entendre què passa al camp per entendre el que és una societat agrària. Amb totes aquestes dades les tenim ahí registrades, una vegada que acaba aquesta fase de documentació, comença el que és l'anàlisi, com veiem ahir. I el que tenim és clarament dos tipus de llocs generals que podem donar els òpida, que són aquests que són els nuclis articuladors, i tota aquesta sèrie de llocs camperols, llocs agraris, que poden ser des de cases disperses, masos, fins a petites alqueries o petits nuclis agregats en forma de petits poblets. Molt ràpidament mostraré, aquests són els centres fortificats que nosaltres detectem, registrem. Així tenim un exemple pròxim, no pròpiament de la vall d'Alcoi, sinó d'una vall veïna, on des de fa 100 anys està fent una investigació continuada, molt important. És un lloc excepcional, però que ens dona la imatge com seria un d'estos òpida ibers. Els nostres es coneixen una mica menys i tenen també aquestes formes de caserius apinyats, agregats, on viurien centenars de persones i van des de l'hectàrea i mitja fins a les 6 hectàrees, que és un dels majors centres. No entraré així en disquisicions de l'evolució, sinó que ens quedarem només en l'esquema que aquests són els petites ciutats, però ja es podem parlar de tots els components urbans, de densificació de la població més enllà de diversos centenars, l'existència d'unes característiques, unes funcions específiques en aquests centres, o el control, i com veurem, d'altres nuclis de tipus rural. I com són els nuclis rurals? En alguns hem tingut l'ocasió d'excavar-los, que són petites granges, cases disperses. El que passa és que la utilització dels terrenys de cultiu durant segles es han quasi arrasat, però més o menys amb les pistes tenim aquest tipus de vivendes. Sabem que alguns d'ells tenien instal·lacions per a processar el producte agrari. Altres eren molt més senzills, era una espècie de petites cabanes, és a dir, nuclis de materials efímers, però que unes poblacions camperoles que residien junt als terrenys de conreu. Així altres exemples. Però val a dir una cosa, aquestes cabanes, aquestes construccions molt efímeres, que serien quasi com les barraques valencianes de la zona de l'Horta, és a dir, una construcció efímera però molt ben caracteritzada des del punt de vista agrari. No eren per a gent servil o les capes, diguem-ne, més baixes i desarrapades de la societat, perquè tenim indicador d'un consum conspicu d'esta gent. Vivia en cases senzilles, però la seva forma de vida no se n'anava molt més lluny dels camperols i d'altres grups socials vivint en altres llocs. Tenim presència de consum de vi importats, salaons, púniques, copes gregues, en aquest tipus d'habitatge tan senzill. I allí això ens parla d'una certa precaució dels apriorismes. I ara hi ha que classificar tota aquesta sèrie de punts. N'hi ha que organitzar totes les evidències que tenim i tenim que classificar-los per alguns criteris que ens permeten començar a dotar sentit. Òbviament, molt senzillament, els criteris que més s'empren és la grandària, la superfície ocupada d'un poblat, que ens parla en termes demogràfics, el tipus de comunitats. Una comunitat al voltant de 2 hectàrees, estem parlant de centenars de persones reunides, i això parla d'un concepte de forma de vida distint a les petites poblacions disperses. També l'existència d'obres col·lectives com fortificacions, muralles i tots els tipus d'instal·lacions. I també el tipus de l'emplaçament. No és el mateix, òbviament, les raons que fan que un grup habite a la fons de la vall que habite dalt d'un tossal. Molt senzillament, això estic parlant de coses molt esquemàtiques per mort de la brevetat. I
Així que la primera diferència que podem fer és la diferència entre poblats d'altura i poblats de planura. El següent, si afegim la fortificació i la grandària, així veuen que tinc un mapa en el que he posat els símbols proporcionals, la bola més gorda és més tamany, més gent vivint junts. No? I de nou trobem ja una sèrie d'elements que ens permeten començar a creuar els patrons. I veiem que així està en verd els llocs que estan fortificats i en color clar els que no estan fortificats. I si afegim la grandària i si afegim l'emplaçament, ja comença a dibuixar-se un patró molt clar, que s'havia anticipat ja. Els òpida, els poblats fortificats, estan dalt d'estos salts, són els més grans, acumulen més població i es doten de les muralles. I ja comencen a aclarir com va articulant-se aquest núvol de punts si afegim alguns índexs de proximitat. No? És a dir, així he representat molt esquemàticament la distribució de cada un dels poblats fortificats i veuen que el poblament subordinat està al voltant, creant com una espècie de... està orbitant al voltant del centre del sistema, que és l'òpidum, i les línies és les relacions intervisuals que es generen entre les poblacions camperoles i el poblat principal. Aquestes línies d'intervisibilitat que constitueixen aquest paisatge fortificat es construeix a partir del modelatge de les visibilitats, que és una de les capacitats que es donen les TIC. No? Així, des del poblat principal, des d'un el punt roig, des d'un dels poblats principals, es genera un perímetre per a calcular les visibilitats i el dibuix de els assentaments dispersos que estan a la planura es veu clarament que encara que no es cobrís visualment tota la vall, sempre els llocs subordinats o camperols estan dins de les àrees en groc, que són les àrees visibles des del poble principal. I en això es permet dibuixar aquest tipus d'esquemes que comencen a aglutinar-se petits sistemes, el que parlem a partir de les xarxes visuals, estan generant-se, és a dir, no hi ha una dispersió atzarosa, sinó sempre funcionen com petits unitats territorials d'una escala de tipus cada vall, una escala local, dibuixen aquest tipus d'estructura. Es pot investigar una mica més en detall el grau de visibilitat i com es generen aquest tipus de connexions entre un assentament principal i els seus satèl·lits. I de forma que extraient algunes conclusions així pinzellades, veiem que la visibilitat dels òpida, dels poblats fortificats, no està orientada a controlar tota la comarca, tot el territori, sinó enfocada als territoris locals. És a dir, és direccional sempre cap a la petita vall que controla cada un d'ells, sempre en la mitja distància, no es interessa el que passa més enllà de la vall o el contorn, en regles generals, encara que es creen unes xarxes supralocals. I està orientada sobretot als assentaments dins de cada una de les valls. És a dir, a partir de l'estructura visual i si afegim també l'accessibilitat, és a dir, la capacitat de moure's al voltant d'aquests poblats fortificats, que és una altra de les modelitzacions que es poden fer a partir de les TIC, com va mostrar ahir César Parcero, es poden un poc veure com va creant-se aquesta constel·lació de llocs a partir de xarxes visuals i accessibilitat. Així va constituir-se una estructura espacial de petits territoris al voltant de 100 quilòmetres quadrats, és a dir, a nivell de cada vall. Són unitats menudetes, controlades per un poble fortificat amb el seu territori exclusiu i amb la comunitat rural establerta. Val a dir que aquesta és una estructura de territori molt comú al Mediterrani antic. És el mateix que s'observa, per exemple, en els estudis que han analitzat el territori a la Grècia clàssica, la polis. Clar, quan tots tenim al cap la polis pensem en Atenes, Esparta, que és l'anomalia.
No és la normal polis que diuen els estudiosos de l'escola alemana o de l'escola danesa. El centre polis de Copenhague parlava de l'existència de la normal polis, 1.000 polis en el món de Grècia. I la normal polis, o la polis normal, té al voltant de 3-4 hectàrees en la Jorà, en el que és el nucli elàstic o el nucli urbà. La Jorà té aproximadament uns 100 quilòmetres, 150, 200, però són un paisatge fragmentat de petites unitats territorials propis del món grec. Altres estudis en tota la façana el Mediterrani central occidental veuen que reprodueix un model que amb el temps anirà transformant-se. Però aquest és un poc l'esquema que trobem al món iber, que funciona en petits territoris locals que es reprodueixen. I analitzant en aquest territori local veiem que la producció agrària lògicament recau en les comunitats rurals, que són les que estan assentades junt a les terres de conreu, i així que veuen el territori de l'Opidum no està especialment dotat per al control d'un espai agrari o un espai econòmic ni gran ni especialment productiu. Així els colors marquen la capacitat potencial per al desenvolupament de l'agricultura de cada un dels nuclis. Amb això veiem que aquests centres, aquests nuclis principals, tenen altres funcions, com veiem la funció del control visual, la funció del control defensiu i altres funcions que no específicament econòmiques o l'activitat agrària, que recau fonamentalment en les poblacions disperses per la planura. Este és un esquema molt naïf, però que ve a dibuixar una mica el que vinc a dir-los. Són petits senyorius, petits comtats o petits, si tinguérem que utilitzar un símil de l'edat mitjana, però és el territori local articulat en nuclis de poder, òbviament, i altres nuclis de caràcter camperol. Podem anar una mica més enllà per veure les relacions de tipus social i polític que s'estableixen en aquests territoris locals, perquè tenim la constatació que els grups de poder viuen a estos òpida, perquè allí estan vinculats des de les representacions iconogràfiques d'estos cavallers, aquestes elits armades, fins a les necròpolis on la minoria selecta de la societat ibèrica, molts pocs, s'enterren en les necròpolis de cremació vinculades a aquests centres de poder. I estableixen les relacions en els camperols dispersos i són relacions que estan inscrites en el paisatge i estan inscrites en relació amb unes estratègies que ja les han anat anticipant. Una d'elles és la protecció que es genera perquè els únics que estan capacitats per a controlar el territori i per a observar la vinguda d'un perill exterior són els poblats d'altura, els únics que estan dotats de proteccions, muralles i que poden exercir de centres de refugi de la població dispersa són estos òpida, és a dir, exerceixen una funció específica i importantíssima de protecció, que és fonamental en aquest context de conflicte, rivalitat entre comunitats que està per a tot arreu en la societat ibèrica, la societat de l'edat del ferro, plagada de guerrers, d'armes, de fortificacions. Aleshores, aquestes èlits s'aprofiten d'aquest context per a erigir-se com els protectors de la comunitat i a canvi, òbviament, faran tributar a les poblacions camperoles en el que els antropòlegs parlen de les tipus de societats mafioses, tindre que controlar a partir de la necessitat de protecció, de la coerció, conflicte. Però, per altra banda, també són elements que, òbviament, si aquests són components que fraccionen la societat, n'hi ha que sumar elements que uneixen perquè tots formen part d'una mateixa comunitat. Uns grups de poder, els grups camperols, i comparteixen un territori. I n'hi ha que crear un tipus d'estratègies d'identitat o d'aglutinació del cos social. Està clar que la coerció està clar que està de la mà
el camperolat, que precisament aprofita aquesta posició comandant, dominant del paisatge, la seva funció, en primer lloc, de protecció del territori, com hem dit, però també per altres tipus de funcions, per exemple, la redistribució de béns que, com hem parlat, de la vaixella mediterrània de tipus àtic, dels productes, els aliments elaborats que apleguen amb les àmfores, apleguen a centres on es constata la presència molt més nombrosa, el sòpida, i a partir d'ahí es distribueixen creant xarxes de dependència entre aquests grups que dominen els intercanvis i els grups camperols. Però un altre element, tornem a la presència visual d'estos llocs. Com així podem veure, els òpida estan en llocs molt prominents, caracteritzats per la presència rocallosa, és a dir, elements conspicus del paisatge. És com el Monte del Toro o la Randa, és a dir, tots aquests tossals que tenen una presència, però a nivell local. És a dir, això és important perquè es constitueixen en el que l'antropologia parla fites de paisatge. La gent identifica determinats llocs i alguns dels llocs més prominents és precisament on estan ubicats aquests poblats principals, els òpida. Per una banda, aquí la imatge es pot veure clarament que són llocs en escarpes, en façanes rocoses que es fan molt visibles en el paisatge, però també ho podem analitzar des de la modelització visual. En cada un de les valls podem analitzar on viu la gent camperola. Així és una petita modelització molt senzilla, per tratar d'argumentar aquests aspectes. Si distribuïm punts d'observació al voltant d'on viu la gent, podem veure quins són els seus horitzons visuals. Així és una anàlisi de visibilitat acumulada de què es veu des de les zones on viu els grups camperols. Si ho simplifiquem, així hem fet una simplificació de les àrees més vistes i sempre dibuixen un patró que és recurrent, posat que el paisatge està molt fragmentat per les unitats, les valls de muntanya, l'estructura que reprodueix normalment i que contribueix a crear aquesta sensació d'identitat, de viure en una vall, que és la nostra vall, a diferència de la vall dels veïns, que ja és de Villarriba i és de Villabajo, no volem saber-se'n res, està constituïda també per les relacions del paisatge, perquè sempre reprodueix. Per una banda, el que s'observa és l'òpidum, el centre de cada territori, com la fita paisatgística principal, com es veu a la imatge del centre. I després, l'efecte pantalla dels relleus perifèrics, que fa que la identitat visual, la construcció del límit territorial coincidisca en els límits visuals i els horitzons visuals quotidians. I de forma que així va constituint-se, així com nosaltres podem saber com aquesta societat va anar constituint-se a partir d'unes evolucions de marcades trajectòries en les que, per una banda, tenia la necessitat d'establir-se en societats, en grups camperols dispersos per les valls, però per altra banda es creava la tensió que en aquest context de competició i de competència entre comunitats assentades en el territori es va atomitzar en petits territoris localitzats, focalitzats en cada una de les valls de l'àrea d'estudi, creant aquest patró d'assentament centralitzat, com hem dit, que comença a formar-se a l'inici de l'edat del ferro en aproximadament entre el segle VII i V és la primera etapa, abans de l'era, és la primera etapa de formació d'esta estructura territorial que més o menys va constituint-se en els mateixos patrons fins aproximadament el segle III. En el segle III, canvis en les dinàmiques internes de que les societats i les poblacions mai estan estables, sinó que
comencen a produir-se tensions, alguns projectes que fracassen, òbviament, alguns poblats es van millor i altres es va pitjor. Aquestes dinàmiques internes també es veuen influïdes de nou en el que passa en el Mediterrani. Hi ha sempre una interconnexió. A partir del segle III la presència púnica cartaginesa comença a plegar a tota aquesta zona i això influirà també en les dinàmiques locals i també generarà unes estructures territorials lleugerament distintes. Però per això ja parlarem després. Així acaba el primer capítol, que és l'organització d'aquesta etapa formativa i plena que va des del segle VII-VIII fins al segle IV, i la segona part, en la que entren a partir altres components l'articulació del territori, ho farem en el segon capítol d'esta història que tindrà lloc al final del matí. I molt més, aquesta és la presentació de lo que volíem mostrar en esta petita contrada de la Mediterrània, com s'organitzava el paisatge. Gràcies i queda oberta als seus comentaris i preguntes. Moltes gràcies. Sí? És una pregunta que no és és una curiositat. Les primeres diapositives que has mostrat, que hi havia un jaciment a Girona o un altre, que no record bé on era l'altre, m'han semblat molt curiosos i volia saber si eren visitables. Sí, mira, imagino que el de Girona és el Puig de Sant Andreu, en Ullastret, és completament visitable. De fet, hi ha un centre del Museu d'Arqueologia de Catalunya destinat exclusivament a aquest centre i és molt recomanable. És possiblement la ciutat més important ibera de Catalunya, indica, i al mateix temps una de les millors investigades, perquè va començar la investigació en els anys, crec que és anys 30, i és una investigació centenària. A més, es dona el cas que està molt a prop d'Empúries, d'Empòrion, que és l'única colònia grega que es coneix a la zona d'Ibèria, i les interaccions són molt interessants. I pel que a nivell de difusió, el projecte és magnífic, el projecte museogràfic de presentació de les dades, moltes d'elles són digitals. De fet, això és una modelització que es va fer d'una reconstrucció digital de tota la ciutat, que crec que està accessible en YouTube, en internet. El que veiem ara mateix és realitat virtual, no és real. Això és realitat virtual, sí. Per tant, el jaciment no és així. El jaciment està, com tots els jaciments, a nivell de... Però això m'havia semblat molt vistós, dic... No, això és una realitat virtual, per descomptat. Tot això no existeix. I que es conserven gran part de les muralles. L'altura de les muralles són 2 metres, és les muralles d'Àvila en versió ibera, és molt impressionant, però òbviament és una ruïna arqueològica, és a dir, a nivell de... Com que ho veig d'en fora, tot d'una, jo he vist allà una ciutat molt aclarida i he dit... Clar, sí. Vull dir, hi ha una imatge real d'aquests espais? Bueno, si no ho cercarem per internet. Per internet ho podràs trobar, jo no l'he dut. Hi ha un altre poblat que sí que està reconstruït, que és el poblat en Calafell, les Toixoneres es diu, o a l'Hordaparc, i allí sí que s'ha fet l'esforç de reconstruir les cases. O, per exemple, en el cas valencià, el que mostrava de la Bastia de les Alcuses, que també és una reconstrucció virtual, així sí que s'ha reconstruït una casa, perquè es veja com és l'espai de les cases íberes, però és costosíssim la reconstrucció real dels jaciments. I, a més, és molt discutible si hi ha que fer aquest tipus d'afeccions al patrimoni. D'acord, moltes gràcies. A tu. Quan t'he xerrat del sistema de geolocalització, fins i tot hi ha hagut un moment que has parlat de la concentració de les ceràmiques i has fet una diferenciació del tipus de ceràmica. Tot això entenc que és sense
posar un peu en terra i sense excavar encara, o no? Bueno, Perquè clar, has dit una àrea molt grossa, moltes hectàrees. Sí. A veure, la nostra estratègia és la prospecció superficial, que és recórrer tota la superfície del terreny, com pots veure en una batuda de gent ordenada. Així estan els estudiants que ens ajuden, l'equip de treball. Sense ells no seria possible fer tot això, i aleshores el que fem és, en determinades condicions que el terreny de cultiu es veu molt bé, després de la llaurada de la tardor i antes de la florida de primavera, rastregem tot el terreny dotats de GPS de mà, de geolocalitzadors, perquè per la resolució que utilitzem ja és suficient. I llavors tots els materials, tota la ceràmica, dibuixen un núvol de punts. Però no excavem, no llevem la superfície, és només el que s'observa després de la llaurada. Els materials que han aflorat a la superfície, que primer geocalitzem milers de punts i després els interpretem, perquè no anem buscant només jaciments, sinó que anem buscant l'ús del sòl, la presència humana en els terrenys, que pot ser diversa. En alguns llocs es viu, i les deixalles, la descomposició dels dipòsits arqueològics deixen moltes restes de ceràmiques en superfície, i això és el que és un jaciment, o que és el que denominem la localització del jaciment com a àrea residencial. Però a nosaltres ens interessa també què més fa la gent, a més de dormir i de viure en el camp, treballar, o els camins, o totes les evidències que ens parlen de que el paisatge està articulat en nuclis diversos. I ahí és on entra en joc totes aquestes dispersions al voltant dels jaciments que es parlen d'altres coses. I quines són aquestes altres coses que fa la gent? Adobar els camps. L'abonament en refús domèstic, en l'adob de l'estiércol. Això és el nostre procediment, d'analitzar on estan els jaciments i analitzar també on estan els camps de conreu antics i després aplicar ja altres tècniques per a comprovar-ho. Crec que respon a això. És que, o potser jo no ho he entès bé, perquè jo entenc que tot el que tiraven, però aquí estem xerrant de matèria orgànica, no matèria ceràmica. Bueno, és matèria orgànica, però com funciona la matèria orgànica? El compost que es fa avui en dia. A les cases, tota la deixalla domèstica va, sobretot les despulles de matèria orgànica que es tiren al corral, no? Al corral on estan les cabres i les ovelles en l'estiércol. Però si se trenca un plat mentre estàs dinant, arreplegues la brossa i no la tires a la poal de la brossa perquè se l'endú al broser. La tires al corral. Aleshores, nosaltres sabem que la fragmentació de les ceràmiques és molt habitual, l'ús de les ceràmiques. Entonces, hi ha que pensar a nivell de generacions i a nivell de fragments. En un any es poden generar, què diem, 200 fragments ceràmics. Ara multipliquem aquests 200 fragments ceràmiques per casa, per 10 cases ja són 2.000. I ho multipliquem per una generació que són 25 anys i ja estem parlant de 100.000 fragments. Aquests 100.000 fragments es dispersen i generacions han deixat aquesta petjada de ceràmiques disperses, perquè amb l'abonament de refusos domèstics orgànics van les ceràmiques, que és la basura. És la manuring hypothesis desenvolupada des dels anys 80 per Binleaf, Snodgrass, Wilkinson, tota una sèrie de prospectors del Mediterrani que diuen això què és, tanta ceràmica? I el que és més interessant és que aquesta ceràmica dispersa ens està parlant d'agricultura, una agricultura on la gent aplica moltíssima feina, agarrar els cabassos d'adobs i dur-los a les vinyes, a les oliveres, i això crea una relació molt intensa amb la terra. I ens parla de que la gent es pren la molèstia de fer aquestes feines perquè vol traure molt profit dels horts, de les vinyes. Un camp de cereal no necessita aquest tipus de pràctiques, i es parla d'un tipus d'agricultura específica, intensiva, que és molt pròpia d'algunes societats mediterrànies, vinculades a la necessitat de traure molt profit per tindre accés als mercats mediterranis. Tot està concatenat, però partim de veure. En altres zones del món ibèric no existís aquesta
presència de fems al camp. Nosaltres hem treballat també en altres zones al sud de la península Ibèrica utilitzant la mateixa metodologia i l'únic que trobem són paquets corresponents a les àrees residencials, però no n'hi ha aquestes orles disperses, perquè allí el que són societats que es dediquen a la ramaderia, es dediquen al cultiu del cereal que no ne requereix dels fems als camps. Va, i doncs entenc que això pràcticament està quasi en superfície, no? Que no és una cosa que a radar, diguéssim, te retorni una... Està en superfície perquè com el cultiu va fent aflorar consecutivament a la superfície és observable tot això. Com dius del cultiu, el que està actiu sí que remou, no? Perquè al moment de llaurar s'afloren els materials que estan mínimament enterrats, però els cultius abandonats que potser reben més sediments de pluges, de vent, o sigui, es té en compte aquesta diferència d'un cultiu actiu a un que no sigui actiu, que pot ser diferent. Sí, són processos de formació de dipòsits arqueològics molt complexos, però tens tota la raó que és com en una excavació, en un jaciment. Pensem en un concepte de jaciment. En el jaciment sempre tenim el dipòsit segellat i la part superior del dipòsit segellat és el que va removent-se per la llaurada i és el que fa que afloren en superfície una porció mínima de materials. El mateix principi que passa a un jaciment entès com a àrea residencial passa als camps. Eixe camp que ha estat utilitzat deixa una espècie de sediments que estan intactes i que la sedimentació es segella i altres que van removent-se i les consecutives remocions per la llaurada fan que el material plegui en superfície. Però és una porció. L'altra pot quedar oculta, els camps de conreu queden ocults i nosaltres hem tingut la sort de detectar alguns. Són molt pocs perquè som un registre molt fràgil, però queden ocults perquè la sedimentació ha pogut ser molt ràpida i els ha segellat i els ha preservat. I el que tenim a la nostra àrea d'estudis que al llarg del segle XIX i el segle XX la pressió per el món agrícola, la pressió en el paisatge rural fa que es construïsquen molts bancals per a construir camps de conreu. I aquests bancals que es fan en temps moderns han tallat la superfície del terreny i per als arqueòlegs ens han exposat superfícies ocultes que com si hagueren entrat a fer un sondatge en una pala. Han obert rases i aquestes rases quan s'observen en alguns llocs poden veure que es preserven. Són registres molt fràgils, però ens parlen de la vida agrària i es parlen del cultiu, què cultivaven la gent, com ho cultivaven, si hi havia regadiu. Les hortes, les canalitzacions deixen una empremta molt esmunyedissa, però que ens permeten saber quin tipus d'agricultura es feia i quan. Crec que en això he contestat el que... Sí. També volia ampliar el tema arqueològic, no només el tema del conreu o el paleopaisatge, més aviat el tema de la prospecció superficial que es fa, no? O sigui, quan es fa l'anàlisi geoespacial que representa les acumulacions de material, si es té en compte, o sigui, vull dir, els camps de cultiu que no són tan actius o que no han estat actius durant tant temps, és menys superficial, es tracta de manera diferent aquest tipus de camp o no? El problema dels camps que no estan actius és que estan coberts per vegetació i la visibilitat de la superfície ens dificulta l'observació de restes, però en algunes zones que estan ja cobertes per matolls o cobertes per vegetació perquè són camps de conreu abandonats fa generacions, es dificulta molt la identificació de restes, però és possible també. Hi ha que anar més acuradament, però sí. És una feina de filigrana, és una feina de rellotger perquè volem anar a trobar més respostes de les habituals.